De lluny estant, copsarà la muntanya qui l'estergí del record en l'entranya i ja no hi cerca platxeri ni guany. Torno cada any per gustar-la una mica i en demanar-li sorpreses m'explica que en no mudar no hi ha engany ni per any. D'altres hi van, diumengera, palera, i d'acabar-la no tenen espera i en parlaran, però no dels secrets. D'altres, pagats de fretura il·lusòria, goludament l'aprendran de memòria i li faran d'exhaurir-se retrets. Jo preferia cada any fer-hi estatge i no esgotar-hi l'espasme salvatge sinó reveure l'indret usual. Cada vessant hi triar locutori i qui el barata no en té l'adjutori ni la muntanya el preserva de mal. Ara no em cal retrobar-hi dreceres ni meditar per les fonts i les eres, ni renovar de la selva l'esment. Ara no em moc del jardí cada tarda i la muntanya que pida m'esguarda com un hostatge del meu pensament. Quan a ciutat no la sé de veïna, crema l'anyor com la seva reïna i una fumera desvetlla la llum. Jo no diria d'on broia l'espurna, qui de nosaltres a l'altre fa d'urna, ni com l'amor superava el costum.